Aquesta setmana han començat a descloure els primers nius de tortuga de la temporada al Delta de l'Ebre. Enguany, la temporada de nidificació de tortugues careta al litoral de Catalunya està batent tots els rècords. A més, en les últimes hores s'ha localitzat un sisè niu al Delta. En el cas del Delta de l'Ebre han desclòs fins ara un total de 70 ous i es preveu que els pròxims dies hi hagi més naixements. El Delta de l'Ebre està a l'indret de Catalunya on més nius s'han concentrat i es consolida com un dels punts de nidificació més important de la costa mediterrània. És un fet que excepcional perquè les tortugues, la zona de nidificació no és el Mediterrani Occidental i s'està estudiant per què està passant aquest fenomen i hi ha detrás un projecte d'investigació. Així que una part d'aquests ous se porten al cram per incubar i per fer que siguin viables les cries, però només és una part molt menuda, un 10 o un 15% de tot el niu. Tot el resto eclosiona aquí al Delta i s'allibera directament. Van sortir 70 cries, 15 van anar al cram i 55 ja directament van anar, el que fan elles, van anar caminant per l'arena fins que van arribar a la platja. Enguany s'han localitzat 6 nius amb un total de 373 ous i cal tenir en compte que la temporada encara no es dona per tancada i podria arribar alguna tortuga més a nidificar-hi. Pel que fa als ous del Delta de l'Ebre que estaven en incubació artificial, n'han nascut 13. Seran els pròxims dies que les cries seran alliberades al mar.